Mireu, deixeu-me explicar molt ràpidament què ha significat. Hi ha quatre elements a la meva vida de la comunicació que han significat força. És la televisió, la premsa, el telèfon mòbil i l'internet. Us els explicaré per aquest ordre. Jo tenia de 4 o 5 anyets, una nena. Recordo que era un dia calorós d'estiu. Érem a la platja, tota la família, i vam decidir doncs, anar a dinar al xiringuito. Fins aquí vaig assentar a la taula i se'm va acostar un senyor amb un bigot i camisa blanca i pantaló negre i em va dir: "Nena, tu què quieres, pollo o conejo?" Clar, jo em vaig quedar parada perquè era la primera vegada que algú es dirigia a mi així demanant-me. Jo no sabia què dir, jo tenia gana i clar, jo volia de tot i vaig pensar, em va tornar a mirar i em va dir: "Vamos, niña, que no tengo todo el día, ¿tú qué quieres, pollo o conejo?" Dic: "Pollejo." El senyor va girar i va marxar. La meva padrineta, que la tenia al costat, em va fotre un ventallot i em va dir que era una mala educada. Aquell dia vaig menjar una llesqueta de pa amb oli i sal. I aquí és on jo em vaig adonar que m'havia de comunicar, que si no, no m'entenien. Vaig pensar, de casa, qui és el que millor es comunica? Vaig dir la televisió. I ja em teniu allà sentadeta mirant dibuixos. Clar, evidentment a casa aquesta nena, tot el dia davant de la tele, que això no pot ser bo, que quan sigui gran, que ja ho veuràs. Escolteu una cosa. Mireu, jo mirava Tarzán, que sempre anava despullat. Mirava la Cenicienta, que arribava a les tantes a casa. Mirava la Blancaneus, que vivia amb 7 homes. Mirava el Pinotxo, que mentia. Mirava l'Alabà aquell, que escolta, robava rics i a pobres. Mirava el Batman, que conduïa 230 km per hora. Mirava la Hansel i Gretel, marranos, engrunes per tot arreu. I el Popeye, que fumava herba. Escolteu, que jo em penso que no he sortit tan malament, eh? Llavors, gràcies. Amb els anys vas creixent i em va cridar l'atenció la premsa. Recordo un article que vaig llegir, que l'escrivia un metge, que deia que s'estava invertint 5 vegades més en medicaments per pròtesis mamàries i per mantenir el membre viril erecte, que no pas amb la cura de l'Alzheimer. Clar, això vol dir que d'aquí uns anys tindrem unes iaies amb unes tetes així de grosses, uns avis amb un membre recte com un pal d'escombra, però que no se'n recordaran de per què serveix. Clar, jo penso que no llegim bé o no ens hi fixem prou bé amb la premsa, o que el que escriu l'article no ens ho acaba de comunicar. Mireu, fa pocs dies es va celebrar el centenari de l'enfonsament del Titanic. Ho vam veure tots i, evidentment, ho vam llegir tots. Fins i tot s'ha fet la versió de la pel·lícula Titanic en 3D i que m'han tornat a xocar amb el mateix iceberg. A veure, si és que al final serà veritat, eh? Que l'home és l'únic animal que ens ofega dues vegades amb el mateix iceberg. Llavors, el mòbil. A mi m'encanta el mòbil. A mi això de trucar, que et truquin cada moment a cada lloc. Carinyo, on ets? En una reunió. Ah, doncs quan sortís em truques, vale. Jo estic a punt d'entrar al metge, quan surti et truco. Escolta, que ja he acabat la reunió. Ai, com t'ha anat? Mira, m'han pujat el sou. Bien. I jo he anat al metge i no tinc res d'allò que em pensava. Bien. Ara vaig a l'escola a buscar els nens. Quan tingui els nens et truco. Nens, el papa, hola, papa, hola. Bueno, quan arribi a casa et truco. Clar, llavors jo arribo a casa, obro la porta i veig el meu gos. I ai, aquesta coseta tan mona, senyor, quin petonet que et faré, què has fet tot solet, si és que t'he enyorat un munt. Home, lleig, perquè jo al meu home li he dit: "Hola, a la nena com va i a la petita com estàs?" Però clar, també us haig de dir que quan jo obro la porta, l'únic que ve corrents a saludar-me és el meu gos. Escolteu una cosa, referent als mòbils. El tanto amb els mòbils. Perquè mireu, abans deies una mentida i com podies... colava. Ara no, eh? Ja us dic jo que no. Hola, carinyo, on estàs? Hola, amor meu, mira, ja estic a casa. M'he posat el pijama i a punt d'anar a dormir. I tu, rei, on ets? Jo estic a la discoteca, just darrere teu. Això són de 15 a 20 dies sense comunicació, eh? Però de qui és la culpa? La culpa és de la CTA. No del Som-hi, serem-hi, bon cop de fals, no, de la CTA. Perquè per mi sempre serà l'STA, Servei de Tarifes Augmentades. I ara m'acabo d'enfadar, perquè me n'he recordat de l'última factura de l'STA. No rigueu, eh? I espereu-vos, que encara em queda l'internet, eh? Conya, ai, anava a dir conya internet, però m'han dit que no ho digués, o sigui que no ho diré. A mi m'agrada l'internet i m'hi he enganxat, eh? Reconec que
Però clar, ha arribat un punt que les meves filles arriben a casa, no sé, estic netejant o planxant o fins i tot fent el menjar i clar, em diu, mama, que no tenim internet. Home, lleig. Clar, i la canalla també s'hi ha enganxat, eh? La meva filla petita, jo li dic, tu, carinyo, on vols anar, al cel o a l'infern? I em diu, a mi m'és igual, mami, mentre hi hagi wifi. Va, lleig. Clar, també us haig de dir que amb això de l'internet, cadascú a casa seva el seu ordinador, eh? Perquè això pot portar problemes, eh? Jo estic a casa, plegant la roba, el que sigui, arriba el meu marit, carinyo, que et sap greu que agafi l'ordinador? No, no, tu ho fes. Carinyo, que has canviat la contrasenya, sí? Que me la pots dir? Sí. La data que ens vàrem conèixer. Un silenci, un gel. I al cap d'una hora surten unes paraules que no oblidaré mai de la seva boca. La mare que et va parir. Bé, ja us he dit que era una persona de poques paraules. Jo ara aniré sortint i entrant amb un foco aquí dalt, que se'm veuen les arrugues que tinc i les que no tinc, perquè Déu-m'hi-do amb el foco, i us aniré presentant els conferenciants que tenim preparats per avui. Grans, molt grans. Jo he tingut l'oportunitat de conèixer-los entre cametes i realment impressionants, sobretot el gènere femení. I ara, una última cosa us vull comunicar. Una cosa que m'agradaria que demà passat, d'aquí 2 anys o 10, diguéssiu, ostres, allò que va dir l'Assumpta Altet, mireu, soc la dona perfecta. 9 de cada 10 sogres em recomanen. Gràcies.